Canto la patria, canto la dolça, la pròdiga terra, la de les hortes immenses i càlides, la de les aspres muntanyes altives, la de la mar amorosa i tranquil·la. Canto la pàtria. Canto la pàtria captiva i soferta, la dissortada pàtria oblidada, la que un poble més fort li imposà noves lleis i altra llengua. Canto la pàtria per a que mon cant tots els bons fills de la terra l'escolten, tots els homes, les dones i els tendres infants, les bèsties, les flors, els arbres, les plantes, tot lo que és de la terra i torna a la terra, i té el regust d'ella, l'entranya, expressió, el nexe i el nervi, car no vull ser foraster en ma pàtria, canto la pàtria. Canto la terra, la dolça terra on soc nat i on he obert per primer cop a la llum les febles parpelles i les he clos baix l'incendi del sol, que és el més fèrrit amant d'eixa terra, car les besades de l'asta són fortes i llargues i al seu contacte l'entranya es remou i germina la llavor nova, que esclata amb prodigis d'abrils eterns i eternes primaveres. Canto la terra, la dolça terra on soc nat i on el cor sempre ha glatit per l'amor dels germans i on ha sagnat pel dolor de la pàtria. La terra mare on el vent del matí m'ha dut la casta, la forta cançó, la cançó corajosa que el camperol canta quan va a punta d'alba a moixar la terra, a deixar-li una mica de vida i dolor cada jorn, a canvi del pa que ella dona, que és també la vida. Oh, dolça terra nativa, desperta, vent de llevant, a tu et dono mon cant, porta'l per tots els indrets de la pàtria, per hortes i pobles, per valls i muntanyes, allà on l'home és fort i l'odi i l'amor en el cor germana, que és mon cant per als fills de la terra que més l'estimen perquè la treballen i d'ells rep l'esforç, la suor i la sang com el present de la vida que llisca humil i bona sense altre deler que trobar a la fi de la ruta un tros d'aqueixa terra bella i dolça on descansar el cos eternament. Canto la terra nativa, la bella, canto la pàtria amorosa i distreta, canto la pàtria sofferta, oblidada, canto la terra.